Ara estem resolent alguns problemes sí, d'anys anteriors per practicar els problemes que haurem de, bueno, que hauran de resoldre demà a la primera fase de la Copa Camp. Llavors, i podria si comparteixen tots els angles, ja és suficient per dir que són els angles. Bueno, que si fessin triangles aquí, vale? Si sortís és un problema. Vale, Pau, doncs va. No, però què faríeu? Pau, és aquí, que és on ajunten els triangles. Els altres quatre triangles. I si sabem la mesura dels triangles, o sigui, que aquí podríem fer una altra figura igual, vale? Com un mirall.